A molts llocs d'aquest món hi ha grans espais de blat madur, amb cels on les cançons tenen un joiós vol segur. A molts llocs d'aquest món el dia cau com una poma que l'arbre de la nit ha madurat de llum i aroma. A molts llocs d'aquest món hi ha torres negres d'anys i pluja, amb campanes i mòbils que escolten tota veu que puja. A molts llocs d'aquest món l'amor triomfa amb ses corones i els mars alcen tranquils la joia blanca de ses zones. A molts llocs d'aquest món les hores van trenant-se dansa, de tombes i bressols, amb peu lleuger que mai no es cansa. A molts llocs d'aquest món, blat, cançons, fulles i campanes, amor, bressols i tombes. Oh, cor feixuc, què més demanes?